Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. Que nosaltres no hem deixat de fer cribatge. L'únic que hem fet és zones que teníem que haver enviat les cartes, les hem enlentit. Per què? Perquè tenim un problema d'especialistes. El servei de digestiu estava amb 9-10 digestòlegs. En aquests moments, em sembla, si no recordo malament, després us ho aclariran si teniu alguna dubte, em sembla que estem amb 5 digestòlegs. Llavors això fa que tinguis que reestructurar tot el que és el cribatge, però en cap moment, el que sí que vull deixar molt clar, és que en cap moment s'ha deixat de fer d'enviar les cartes. El que passa ha sigut un enlentiment a l'hora d'enviar les cartes. No és un problema exclusiu de la Regió Sanitària Terres de l'Ebre, eh? És un problema que ens abarca totes les regions sanitàries. La Catalunya Central té problemes, si heu vist la premsa dies enrere, l'Hospital El Trueta de Girona té problemes amb anestesistes, vull dir que és un tema generalitzat i és un tema que potser al seu moment la planificació sanitària que es va fer no va ser la correcta i és un tema que la solució no la tindrem ni a curt ni a mig plaç, la solució la tindrem a llarg plaç.